Amb la EFA, Servei del CRAI de la Universitat de Barcelona, que ofereix cursos de formació i autoformació per ampliar les competències informacionals de tota la comunitat universitària. Formació d'usuaris. Correcte. Amb la G, programes que permeten importar referències i organitzar-les i afegir-les automàticament als nostres treballs. Gestors bibliogràfics. Correcte. Amb la H, espai de la biblioteca on es guarden i ordenen les revistes i publicacions periòdiques. Hemeroteca. Correcte. Conté la I, tipus de préstec que consisteix en localitzar i obtenir l'original o la còpia d'un document que no es troba al CRAI i no està disponible en altres universitats catalanes. Préstec interbibliotecari. Correcte. Conté la J, quan un usuari o usuària no pot realitzar cap préstec perquè ha retornat documents amb retard, es diu que està Bloquejat. correcte.